Ens trobem al carrer Duquessa d'Orleans de Sarrià. Justament aquí, al número 17, hi va viure l'escriptora, periodista, musicòloga, pacifista i, sobretot, reconeguda per ser una de les promotores del feminisme a Catalunya, Carme Karr i Alfonsetti. Nascuda el 1865 a Barcelona, era filla d'Emilia Alfonsetti, d'origen italià, que morí just quan la Carme tenia un any, i d'Eugène Karr, enginyer, empresari i vicecònsol francès, i neta del novel·lista Alfons Karr. Educada entre Barcelona i Perpinyà, en un entorn plenament cosmopolita i cultural, dominava diversos idiomes, francès, italià, el castellà i una mica d'alemany, però va fer del català la seva llengua d'expressió. A partir de 1902, Carme Karr va començar a escriure. Les primeres narracions a la revista Joventut, signades amb un dels nombrosos pseudònims que escrivia els seus articles i narracions, L. Escardot. També va ser prolífica amb articles publicats a revistes Origrana, l'Avenç, Diari de Barcelona, La Veu de Catalunya o La Mainada, entre d'altres. Va escriure novel·la, teatre, narrativa infantil i juvenil, crítica literària i assaig, inclús algunes obres musicals, i sempre des d'un prisma feminista. Carme Karr fou reconeguda dins el món literari català de l'època gràcies als seus reculls de narracions volves i clixés, amb dues publicades el 1906. Aquesta darrera centrada en la problemàtica de la dona de la mitjana burgesia. Altres obres seves van ser La vida de Joan Frank, de 1912, Premi Extraordinari als Jocs Florals. Però van ser els seus articles de to reivindicatiu en favor de la causa feminista pels quals va ser més coneguda. Promovia que les dones tinguessin les eines educatives necessàries que les capacitessin tant per exercir una professió com per arribar a la igualtat amb els homes. Escolteu, si no, aquest fragment de la primera de les 3 conferències que va donar a l'Ateneu Barcelonès, l'abril de 1910, sota el títol L'estat social i moral de la dona a Catalunya, on reivindicava l'incipient moviment feminista. Han meditat vostès al fixar-hi l'atenció sobre el moment que comença a agitar algunes esferes de la nostra societat? Talment sembla que una forta palpitació mundial repercuteixi al fi en aquestes terres llatines que tant temps havien semblat refractàries a certes commocions progressives. Aquesta palpitació, que em veig obligada a anomenar per son veritable nom, per molt desacreditat i fins antipàtic que sia, és el moviment feminista, que sembla iniciar-se a Catalunya amb empenta digna d'ésser remarcada i, sobretot, estudiada amb bona voluntat. Carme Karr va ser la fundadora i directora de la revista Feminal, que va aparèixer com a suplement mensual dins la Il·lustració catalana entre 1907 i 1917. Feminal era una revista que dotaria de veu pròpia la causa feminista, prioritzava l'actualitat i les cròniques referents a moviments sufragistes a l'estranger. Tractava prioritàriament l'art i la literatura feta per dones, així com estimulava l'interès per la formació i l'educació de la dona. A l'editorial del primer número de Feminal, el 28 d'abril de 1907, ja demostrava les intencions del que seria aquesta nova revista. Fins avui, el català intel·lectual, científic, artista, ha viscut sense fer res per la dona, sense interessar-se per ella, com si no fos més que una màquina maternal o un objecte de luxe, quelcom d'imprescindible però sense gran transcendència, en un mot, quelcom un poc més necessari que el tabac. Per acabar, sols ens resta dir que comencem Feminal amb el convenciment que venim a omplir una de les necessitats més evidents del nostre renaixement. Esperem que la nostra tasca serà entesa per l'home i per la dona i, encara que no rebuda amb l'entusiasme que ens guia els qui la fem, almenys amb el desig d'encoratjar la idea i la finalitat de Feminal. A Feminal va incorporar les veus més notables del feminisme de principis de segle XX, com Caterina Albert i Dolors Mosserdà, entre moltes altres. Karr hi va arribar a escriure 160 articles. Precisament en aquest article de 1917, publicat a Feminal, reivindica la necessitat de la participació de la dona en política, just en el període de la Primera Guerra Mundial. El vot de la dona. Per quins camins de sang, de dol i de sacrificis haurem aconseguit aquest dret que se'ns devia des de la primera legislació que va fer-se damunt la terra? Per últim, s'hauran convençut els homes que la intervenció de la dona pot i ha d'ésser la més sòlida base per edificar en el porvindre el que avui sembla encara a molts una utopia,
la pau universal i assegurada pels segles dels segles? Perquè qui és capaç de dubtar que si la dona hagués estat consultada, no ja parlamentàriament, sinó en un plebiscit mundial, avui Europa no hauria de lamentar morts, tanta destrucció, tanta ruïna. Molt mal s'ha dit i s'ha pensat de les dones, moltíssim més mal s'han escrit encara. Però va arribant l'hora de la justícia als nostres drets i el provindre demostrarà als homes que necessiten la dona per aconseguir aquella forma de govern ideal somiada per Plató a la República. Això és el govern dels bons, els millors. Carme Karr fou tota una personalitat dins el món intel·lectual, artístic i cultural de la seva època. Amiga de Peles Mestres, de Joan Maragall, de Felip Pedrell, de Francesc Mateu o inclús d'Eugeni d'Ors, amb qui se les va tenir en diversos articles publicats a la revista Joventut. Pel que fa als relats, Carme Karr retratarà principalment la societat del seu moment i el paper que hi tenien les dones, sovint per ridiculitzar-ne les accions com a tipus de dona que calia superar, i desmitificava el paper dels homes en els personatges masculins. Volves, publicat a la Biblioteca L'Avenç el 1906, i Clixés, a la revista Joventut, també del mateix 1906, són dos reculls de narracions breus que fan crítica de les condicions de la dona obrera i l'egoisme de la dona rica i feminista. Aquest fragment de Dia ple, dins Clixés, n'és una bona mostra. A través de les sedes i de les batistes, la Neus sent les mirades de tots aquells homes que la troben hermosa. I ja no li sembla tan perdut aquell temps que havia esmerçat en anar a l'església. En un tancar i obrir d'ulls, arriba a casa seva. Pren de mans de la sotera el bitllet de la superiora i es fica de seguida a sa cambra, llançant el boa damunt el llit. La Felissa li va traient les agulles que subjecten sobre l'abundós cabell castany, la mantellina, i mentrestant la dama, en un silló baix, desclou la carta. Lo dicho, total res, les migranyes periòdiques. Quan arribaré a Sarrià ja li haurà passat tot, però no hi ha remei, tinc d'anar-hi. Han avisat a la cotxeria? Sí, senyora, el cotxe serà aquí a les 3 en punt. Bueno. El correu ja no me'n recordava. I es posa a descloure 3 o 4 lletres a llegir postals. Una d'elles li fa llançar una exclamació de sorpresa i de contrarietat. Mira la data i tombar-se vers la Felissa. Escolti, de quan és aquest correu? Com pot ser això? Aquesta postal va venir ahir a la tarda, senyoreta. I com és que no me l'ha donada fins ara, digui? Com que la senyoreta es va quedar a esmorzar i a dinar ahir a casa de doña Rafela, a l'hora del correu era fora de casa i aquest dematí jo... Ves ara com m'arreglo? Una nova contrarietat. Déu meu, no tinc temps per res. Els meus cunyats han arribat ahir vespre de Madrid avançant el viatge de 3 dies i m'escriuen que els vagi a rebre, que venen malalts, que s'aturaran poques hores i prendran avui el correu de les 2 cap a França. Ves com ho faig jo ara? Si cuités potser arribaria a temps a l'estació, més al cap i a la fi, jo l'avís l'he rebut ara, a la 1. Qui no els feia posar un telegrama? Ja deuen estar ben cremats ja. L'esmorzar, cuitin. També fou una gran activista en favor dels drets de la dona. El 1913 va crear i dirigir la Llar, Escola de la Dona i Residència d'Estudiants. En l'àmbit social i educatiu, l'any 1915, fou fundadora i presidenta del Comitè Femení Pacifista de Catalunya. El 1921 va crear l'associació Acció Femenina. El 29 va dirigir el Pavelló de la Dona a l'Exposició Universal de Barcelona. I el 1931 va participar en el manifest demanant el vot per les dones dirigit al president Macià, un dret que ja defensava feia més de 15 anys a les pàgines del Feminal. Carme Karr va morir el 29 de desembre de 1947 a la seva casa de Sarrià, sense reconeixements per la seva obra. Acabem amb aquest deliciós fragment d'un dels contes que va escriure a Contes de l'àvia, La tulipa rosa, publicat el 1934 per la llibreria Bonavia, amb il·lustracions de Maria i Clotilde Sirici. Una vegada hi havia una tulipa molt petitona que vivia en sa caseta sota terra. S'estava soleta i tranquil·la en l'ombra i el silenci. Heus ací que un dia de primavera del mes de març va sentir que trucaven a la porta de la seva caseta. Tap, tap, tap. Qui hi ha? Va preguntar. Soc jo, la senyora Pluja, digué una veueta suau i un xic tristoia. I què voleu, senyora Pluja? Entrar, tulipeta, obre'm la porta.
«Ah, no, no us vull pas obrir, no us necessito pas», respongué la tulipa. Varen passar uns quants dies fins que la tulipa va sentir que tornaven a trucar. Tap, tap, tap. «Qui demana?» feu. Aquella veueta suau i un xic tristoia de la primera volta respongué: «Soc jo, la senyora Pluja, que vol entrar». «Altra vegada? Ja us vaig dir que no us volia obrir. Sou prou perfidiosa tanmateix». Tornaren a passar uns dies sense que la tulipa es sentís molestada per ningú. Un matí, però, va adonar-se de que d'enllà de la porta venia un soroll un xic estrany. Xu, xu, xu. I de cop varen trucar. «Qui hi ha?», preguntà la tulipa des del seu cau obscur. «Soc jo, el senyor Sol», respongué una veueta clara i alegre. «Obre la porta». «No, no», respongué la petita tulipa, «no es pot entrar, no us necessito pas». I com ja no va sentir res més, seguí la seva videta tranquil·la i silenciosa en l'ombra. Uns dies després, va tornar a sentir darrere la porta aquell sorollet misteriós de l'altra vegada. «Xu, xu, xu».